baiting és una estratègia que parteix de la mateixa idea que hem comentat del màrqueting viral, però aplicada d'una forma concreta a l'estratègia de cercadors. Per posicionar-nos bé en el rànquing de qualsevol cercador, però sobretot per posicionar-nos bé en el rànquing de Google, necessitem tenir enllaços suficients des d'altres pàgines web. En l'algoritme d'indexació de Google, a més de tenir en compte les paraules clau que tenim als nostres documents o pàgines, també té en compte el nombre d'enllaços externs que tenim des d'altres dominis. Clar, això moltes vegades és complicat de tenir, no? No és tan fàcil aconseguir enllaços des d'altres pàgines web. El link baiting és una estratègia agressiva d'obtenció d'enllaços per intentar millorar el posicionament i el tràfic que rep una pàgina web, que es fonamenta o es recolza amb els mateixos mecanismes que es fan servir pel màrqueting viral, per les campanyes de publicitat que treballen a través de la viralitat que hem vist abans. No? Com veiem aquí, és aprofitar aquests mecanismes per obtenir enllaços que necessitem per al tema de SEO. Quants més enllaços, millor, i també si pot ser els enllaços de la màxima qualitat possible. Pensem que moltes vegades la filosofia dels enllaços, al final, és que si pensem en com compartim informació dins d'aquestes xarxes socials, ens adonarem que moltes vegades la manera com tenim de compartir coses amb els altres és a través d'enllaços, és a dir, no és que l'enllaç sigui una cosa artificial que nosaltres pensem perquè la necessitem pel SEO, sí, però és que realment els enllaços és la manera com compartim informació amb els altres, no? Per tant, està totalment relacionat amb aquests mecanismes de recomanació a través de la viralitat. Com funciona una campanya de link baiting o com es munta? La idea és pensar un contingut que pot ser, veurem després diferents exemples, però que es basa en aquesta filosofia que hem vist de trobar aquesta arrel, no? que motiva que la gent enviï o vulgui compartir coses, que pot ser doncs, perquè vol fer el bé, perquè transgredeix, perquè ajuda a fer relacions, perquè fa gràcia, perquè és una paròdia, perquè és útil, el que sigui. Doncs crear una peça, pensar una peça, posar-la en el nostre web, allotjada en el nostre servidor web, de forma que altres persones, altres bloggers, altres persones a les xarxes socials trobin aquest contingut interessant, útil i el vulguin enllaçar, que és la clau de tota aquesta estratègia, la finalitat de l'estratègia de link baiting, perquè baiting vol dir amb, no? Vol dir com captem. Doncs la idea és aquesta, no? Posem el contingut a la web i intentem que aquest contingut tingui prou interès com perquè altres persones ens enllacin i que aquest enllaç ens ajudi a millorar el posicionament natural, no? El posicionament orgànic. Quin tipus de coses podem fer servir per incentivar els enllaços dins d'aquesta estratègia de link baiting? Aquestes són algunes de les idees que podem fer servir. Podem fer servir enquestes, podem fer servir guies, per exemple, una guia de com fer qualsevol tipus de tasca, llistes, doncs, els 10 primers o els 10 recursos més interessants, els 10 vídeos més vistos, qualsevol llista tipus els 10 més o qualsevol tipus de recurs d'aquest estil que sigui didàctic, doncs pot ajudar. També poden ajudar entrevistes, comparatives entre diferents productes, estudis concrets, estudis de mercat, estudis sobre el sector, estudis de productes, eines o utilitats, moltes vegades doncs, una calculadora, una petita aplicació, eines que la gent pot descarregar, doncs, un calculador d'hipoteques, calculador de CO2, qualsevol tipus d'eina d'aquestes que sigui una utilitat, un concurs també pot ser una aplicació bona perquè la gent ens enllaci, si sobretot si donem premis o regalem coses que són vistoses, no? També jocs, perquè bueno, doncs tot allò que serveixi perquè la gent doncs, passi una bona estona doncs, pot ser potencialment un contingut perquè la gent ens enllaci. És a dir, la idea és intentar crear aquest contingut pensant els mecanismes de la viralitat, pensar quin és el contingut que podem fer perquè la gent ens vulgui enllaçar i una vegada hem fet això, doncs, pensar com el llançarem. És a dir, primer és el disseny de la peça viral, quins són els mecanismes que tindrem en compte, que farem servir per la viralitat. Ha de ser un contingut que tinguem a la nostra web
perquè necessitem que l'enllaç sigui cap al nostre web, perquè si no, no fa aquest efecte que necessitem per al posicionament. I una vegada hem fet aquesta peça, planificar com farem el llançament d'aquest ganxo, d'aquesta peça que hem pensat perquè es mogui viralment, a través d'aquestes plataformes que serien les típiques per fer la campanya viral, doncs Twitter, Facebook, la Wikipedia, Delicious, Flickr, YouTube, és a dir, qualsevol d'aquestes plataformes que ens ajudaran a propagar el missatge viral, sempre i quan compleixi les condicions que hem vist abans, és a dir, que la peça per si sola tingui interès i que la gent doncs, guanyi o millori d'alguna forma quan l'envia, no? Quan la reenvia als seus amics. Però tan important és el pensar la peça i pensar les repercussions que pot tenir també des d'un punt de vista tècnic, és a dir, calcular doncs, que el servidor pugui aguantar doncs, determinades entrades de tràfic, com controlarem l'èxit, si funciona molt bé, si és escalable o no l'aplicació, és a dir, tan important és pensar bé la peça i dissenyar-la bé, com també pensar quins seran els mecanismes que farem servir i en quins entorns aprofiten aquells tipus d'influenciadors que havíem vist abans, que poden ser connectors, comunitats o bloggers o també persuasors, o aquestes plataformes com ara Delicious o Meneame, quins són els mecanismes que farem servir per la captació de possibles enllaços, no? Que és l'objectiu final de tot això. Per facilitar la republicació de contingut, és molt interessant que a l'hora de crear peces pensem en donar-los una llicència copyleft, que seria una llicència totalment diferent del copyright, que ens garanteix que la persona podrà republicar el contingut i enganxar-lo al seu web si cal o citar-lo sense cap tipus de problema pel que fa a l'atribució d'autoria, però també ens podem pensar-lo de forma que la persona pot utilitzar aquest contingut com vulgui, però que també està obligada a posar un enllaç, està obligada a citar-nos per tal de que a l'efecte de l'enllaç, que és el que estem buscant, quantitat d'enllaços i el màxim de qualitat possible en determinats comunitats o entorns que ens poden ajudar a millorar el posicionament, doncs, perquè sigui possible hem de donar facilitats perquè la gent pugui republicar el contingut amb tota la tranquil·litat del món. No? L'estil aquest que estem veient és el link baiting, aquest d'aquí, és el link baiting basat en un contingut que jo tinc al meu web i per tant la gent l'enllaçaria directament. Aquí veiem bloc 1, bloc 2, fòrum, xarxa, etc. Un altre tipus de campanya de link baiting que es pot pensar està basada en el contingut incrustat. En aquest cas, la idea és que jo a la meva pàgina no hi poso el contingut viral. El contingut viral el construeixo com un widget o com un badge, és a dir, com una peça externa a la qual qui vulgui podrà afegir en el seu web, com aquí, no? La web d'un altre, pot afegir aquest widget per accedir a la utilitat, al contingut, a aquesta peça que haurem construït de forma viral, i aleshores el que hem de fer és, a l'hora de pensar el widget o el badge, pensar el mecanisme pel qual, quan la persona incrusti aquesta peça, aquest widget, podrà perfectament, doncs, sense adonar-se'n o adonant-se'n, afegirà un enllaç indirecte cap a la nostra pàgina web en aquest cas. És a dir, no estem enllaçant directament la pàgina web perquè no hi és el contingut viral allà, el contingut viral està en un altre lloc, però sí que podem aconseguir que aconseguim l'enllaç a través de cada vegada que un d'aquests altres, d'aquests tercers, incrusti aquest widget o aquest badge en la seva pàgina web. No? Això és molt típic, per exemple, com els badges el badge de Twitter o d'altres webs que el que fas és incrustar, no? Has de copiar i enganxar un codi i tan fàcil com això, el codi va pensat d'una forma que no cal realment que fem gaire cosa, sinó que ja directament sense gaire programació podem enganxar el widget. No? Aquí veiem una plataforma espanyola, WidGadget, que ens permet la creació de widgets de forma totalment gratuïta, de manera que aquí nosaltres podríem crear el widget que després volem que la gent pugui incrustar al seu web directament. L'únic que nosaltres ens hem de procurar que el contingut sigui interessant, que aquí és la clau, és a dir, què els hi donarem, igual que en el cas de les campanyes virals, doncs què els hi donarem perquè la gent cregui que aquell contingut val la pena d'enllaçar o d'incrustar a la seva pàgina web.
I una vegada hem vist ja com funcionen els widgets, doncs ja hem vist totes les possibilitats des del punt de vista del màrqueting viral i ja amb això finalitzaríem aquesta càpsula que veiem els mecanismes de la viralitat per l'obtenció de tràfic i de reputació a internet.